La depressió és una malaltia que interfereix en l'ànim i en el pensament de les persones i que no ens permet fer una vida normal. En l'actualitat, la depressió és el trastorn mental més estès i que té més repercussió social. D'entre els diversos tipus de trastorns depressius, el trastorn bipolar és un dels més comuns. Aquest trastorn produeix canvis cíclics en l'estat d'ànim. El malalt alterna fases d'eufòria amb estats depressius. Des del punt de vista fisiològic, s'ha detectat que hi ha una alteració en els mecanismes que promouen la supervivència de les neurones i el seu creixement. A més, alguns neurotransmissors que segreguen les neurones no funcionen del tot bé. Els neurotransmissors són molècules que s'encarreguen de controlar el flux elèctric al cervell i, per tant, d'activar les respostes que el cervell dona a determinats estímuls. En el cas d'un malalt depressiu, el cervell fabrica poca noradrenalina i serotonina, que són els neurotransmissors